que les alineacions són aquestes per part de ho desconec, però tenint en compte la proximitat del partit inaugural Sabadell Palamós, és molt... Atenció! Acaba de marcar el primer gol del Sabadell, acaba de marcar el dorsal número 10. El jugador Juan Osado, impressionant, minut gairebé 3 de la primera part del partit. Comencem a començar i s'ha acabat les proves, després tenim aquest partit per provar, demana que s'ha defensa, i ara s'acaba i s'ha de posar les piles i... Atenció perquè va marcar! Gol! Havia marcat Coro, però... Sí, doncs... És gol! Ha marcat Coro, 5 de la primera part del partit, empat a l'equip de Joan Marco, després d'una centrada d'Agi Dambelé, el porter ha deixat la pilota morta a la frontal de la petita i Coro, l'ex del Paralada, que s'estrena com a golejador del Palamós Club de Futbol. Atenció, minut 5 de la primera part del partit, empat a l'equip de Joan Marco davant d'un segon. Aniran de Déu. Atenció, Marçal Lledó penja pilota a l'interior de l'àrea, ha sortit el porter Sergi amb els punys, la pilota encara és en poder de Marçal Lledó, que acaba amb Pispalda, que prova el xut al dorsal número 10 i David Manzano. David Manzano davant de... Ja complicada la cosa, Sí? Hauríem de buscar el filial. Sí, el filial. Ara mateix, clar, aquí ja no tenim ningú, o sigui, que tindria que ser algun jugador que fes a punter. Doncs estem empatant avui dimecres, dia 2 d'agost, atenció perquè Marc Medina s'aprofita l'opció que tenia marcada Vitore. La lluita incansable de Marc Medina i el Pispal de Cantera al jugador i el porter Cravioto ha cedit cap a Torres i amb una sang freda a casa. Atenció, ara pilota a l'interior de l'àrea i acaba de marcar l'home de la màscara. Acaba de marcar l'home de la màscara, centrada des del costat esquerre, es treu de màscara per celebrar el gol. El dorsal número 19, Fornies, al minut 26 de la segona part del partit. Fornies acaba d'empatar amb el camp Javi. Molt bona setmana, Potser uns quants dels més també no estaria malament. per una petita. Atenció perquè el Sabadell envia pilota a l'interior de l'àrea, és una centrada des del costat esquerre i ara sí l'àrbitre assenyala el final del partit, final d'aquest últim amistós del Palamós de pretemporada, aquí a l'estadi Palamós Costa Brava. Joan Colominàs Coro, ex del Paralada, la temporada passada en va fer 10 a les files del conjunt altempordanès, avui ha fet el seu primer gol amb el conjunt groc i blau. Coro, felicitats. Moltes gràcies. Minut 5 de la primera meitat, centrada des del costat dret d'Agi, se li escapa la pilota al porter i tu, el Messi de la classe, que l'endolles al fons de la xarxa. Sí, un gol d'oportunisme i bueno, mira, ha servit per fer el primer gol amb el Palamós i hòstia, molt content que ja tocava després de 2 o 3 partits. Molt content. Déu-n'hi-do, les cames suposo que es deuen passar perquè en qüestió Coro de 4 dies, 3 partits i suposo que deu estar tots, tu i tots els companys xafosos. Sí, la veritat és que ha sigut una pretemporada densa i bueno, vam jugar a Cerdanyola diumenge, dilluns contra Llagostera, un club de segona A, i avui contra un segona B, o sigui que ens han fet córrer de valent i bueno, mira, hem aguantat i avui un empat amb segona B, molt contents, hòstia, estan molt bé, estan molt contents. Suposo que empipats per l'eliminació a Cerdanyola del Vallès perquè el desig de Joan Marmo era arribar més lluny a la Copa Catalunya. De fet, us esperava aquest mateix cap de setmana un interessant derbi a Bellatanín, Figueres-Palamós, però Coro, el més recent és que heu plantat cara davant del Llagostera, heu perdre 0-2 i davant d'un segona B com el Sabadell. Sí, no, ha sigut una eliminació jo crec que injusta perquè els primers minuts van fer 2 o 3 pals i gairebé no es van arribar, però bueno, mira, això ho té el futbol i a vegades és una mica injust i els penals doncs els va donar el passi a ells. I a veure, tenia moltes ganes de jugar contra el Figueres, però no va poder ser. Joan, te'n vas satisfet d'aquest empat a 2 de la imatge avui del teu equip? Home, evidentment, satisfet segur. Llàstima que no he pogut aguantar el 2-1. Ha sigut un partit ideal, una presentació ideal amb la nostra gent. Ha vingut una mica de gent, sobretot doncs agrair el fet de dimecres, dia laboral, ser aquí a les 8 de la tarda, sempre és complicat. I satisfet, evidentment, doncs, per la imatge, si més no doncs, per la feina feta, perquè la gent ha corregut tot el que se li ha demanat i més, i aquesta és la primera premissa per poder competir com Déu mana i
sí que hem vist un rival que és de superior categoria i que a més doncs, ha vingut amb tot i amb molt de ritme, no ha sigut com el dia de Llagostera, que potser els va costar entrar una miqueta més dintre el partit. Avui el Sabadell, des del minut 0 ha sortit a buscar el partit i això doncs, ens dona bones sensacions, ens envalentona amb el cansanci que portem a les cames en 3 partits en 4 dies o 5 dies pràcticament. Haver aguantat contra un segona B teòricament dissenyat per intentar fer el play-off a segona A doncs et dona bones sensacions, però bueno, només parlem de sensacions i sensacions i sensacions i la setmana que ve comença la realitat. El diumenge tenim l'últim test contra la Jonquera, intentarem doncs, dosificar la gent, tornar a donar minuts per repartir el cansament, per repartir doncs, el tema de les càrregues i a partir de la setmana vinent doncs, ja començar a preparar el debut a Sabadell.